és el mateix que ser de poble a poble. És com un grau més, això, Sempre és com una miqueta més, perquè la diferència entre ser de poble i ser de poble a poble és que el ser de poble a poble és com si diguéssim una sensació de que no et pots escapar del poble on te vius, o de, més que d'on te vius, d'on te ets. Perquè jo ara he anat a viure en un poble que no és el meu poble, i jo no sé mai d'aquell poble. Per més que jo m'hi esforci o que hi visqui durant 20 anys, sempre seré el foraster. En canvi, sempre seré del meu altre poble, que és on vivia abans, on vaig créixer, on no vaig néixer, perquè vaig néixer a Barcelona, però sí on em sento, diguéssim, i jo no podria escapar mai d'aquell poble. I la gent del poble sempre em diran: tu ets el de Cal Augusto, o el de Cal Centelles, o el Carolet, o aquestes coses que es diuen en els pobles. I per això aquest grau més. I a més, no és només que és la sensació de ser d'allà, sinó que a més és que hi ha una xarxa social, més enllà de les xarxes socials que ara coneixem, que et té com atrapat, no? Que tu actues diferent allà on estàs, en el poble, que quan vas, per exemple, a estudiar a Barcelona. I les teves relacions són diferents al poble que fora del poble. I per tant, això crec que per una banda et protegeix perquè hi ha com una xarxa al teu voltant que si caus doncs, és més fàcil aixecar-te, però d'altra banda també et restreny una miqueta perquè segons quines coses no les faràs, o sempre saps que et criticarà no sé qui, que potser tant te fa o no, i encara que diguis que tant te fa potser no tant te fa tant. Per tant, és aquesta sensació de que hi ha alguna cosa més enllà de tu, el veí i l'altre veí del carrer, sinó que és tots els veïns del poble que formen aquesta mena de taranyina de la qual formes part i de la qual jo dic que no pots escapar. Algú ho ha intentat, alguns jo crec que ningú ho ha aconseguit, perquè al final sempre diuen: oi que se'n va anar a viure a Llívia, sí, ja me'n recordo. Doncs aquest no s'escaparà mai. I creus que aquest tipus de llibre és més el que escriure una persona que sigui de poble a poble? Home, has de conèixer el tema. Jo no recordo quin autor era, sempre deia que quan escriguis alguna cosa n'has de saber d'aquella cosa, perquè si no val més que no escriguis allò, escriguis una altra cosa. Que això ho pots fer de moltes maneres, el pots documentar, perquè al final si fas novel·la històrica, per exemple, tu no has viscut els fets que estàs narrant o l'època que estàs narrant, però en canvi pots documentar i per tant pots arribar a parlar. Però clar, això és un altre tema. Jo crec que la sensació aquesta d'estar formant part d'aquesta mena de taranyina no la pots conèixer si no l'has viscut. Això que n'has de ser una mica de poble a poble per poder-ho explicar, perquè no t'has documentat massa, entenc jo, per fer aquests contes. Al final t'has inventat de situacions que has viscut o que has vist. Com ho has fet? Bé, jo crec que documentar no, inventar poquet. Per què? Inventar poquet és un dia, o sigui, la part creativa hi és, evidentment, però sempre hi ha històries en totes aquestes societats petites, històries que s'han sentit contar, que la gent explica, així com en la intimitat, o no en la intimitat, però sí amb els grups d'amics, i són històries que ningú les ha escrit enlloc, no formen part de la història escrita, però que sí que formen part de la història d'aquell poble. I això és una miqueta el que jo he fet. A vegades no cal que sigui tota la història completa la que agafis per després narrar, sinó que a vegades és una anècdota, una sola anècdota et serveix per muntar un conte, no? Perquè al final el que tu expliques és un conte, el que tu narres és una història amb un inici, un nus i un desenllaç, que no és el mateix que a vegades tens una anècdota que, no sé, els bombers una vegada van tombar el gerani de no sé quina casa quan tombaven la cantonada de no sé on. Doncs aquesta anècdota jo en faig un